té molts anys, la veritat és que jo no estava, jo estic en el club uns 20, des de que tinc 7 o 8 anys, i la meva família està superimplicada en aquesta carrera i en el club, i la veritat és que va néixer després de la creació del club, com una colla d'amics que va dir en Xàtiva fa falta una carrera i el circuit idoni és un recorregut per Xàtiva, que té un patrimoni històric i arquitectònic increïble, i el cim té que estar en el castell. La gent del poble se volca d'una manera incommensurable, perquè en veritat n'hi ha gent que ni està corregent tot l'any, però com aquesta és la carrera del poble, n'hi ha gent que encara que siga un meset abans, en setembre veus com comencen a eixir pels passeigs, que veus que comencen a pujar el castell entrenant per a aquesta carrera. En el club som uns 240 socis, una cosa així, tenim diverses seccions, tenim secció de triatló, d'atletisme federat, on tinguem una escola d'atletisme de gent jove molt gran, tenim corredors de muntanya, també tenim ara una nova secció d'orientació que està molt de moda, i avui així tindré per almenys 120 voluntaris d'ells i uns 80 que correran la carrera. Està molt bé, estan els líders del circuit, a més jo estic molt contenta perquè tenim inscrit a Citan, que és el que té el rècord de la prova així, aleshores que pinta molt bé, si ens aguanta el temps estarà molt bé. Les dones estan clavades en l'esport, ja crec que és una cosa intrínseca, a més que el running ja és una moda per a tot tipus de gent. Ja sabem que a tots els nivells n'hi ha corredors. Costa molt de treball, en realitat jo sempre ho dic, sembla que no, però quan acaba aquesta prova ja estem pensant en com fem l'edició següent. I sí, molta gent s'implica, és de veres que l'última setmana i mitja és una locura, molta gent treballa, però durant tot l'any som 3 o 4 de la Junta i que fa molta feina administrativa. Una de les carreres clàssiques de la ciutat i, a més, en un punt de referència que és, sens dubte, un dels elements de la nostra ciutat, com és el Castell de Xàtiva, l'element característic de la ciutat. Per tant, aquesta és una carrera que s'ha convertit en una d'aquelles carreres imprescindibles dins del territori valencià, de la província de València, i molt satisfet de la 34 edició, molt satisfet de que n'hi hagi més de 1.000 participants en totes les categories, que la presència de les dones siga important i sobretot que siga un dia festiu, un dia en el que la gent de Xàtiva ix a animar als carrers i en el que gaudim del nostre entorn, del magnífic castell de la ciutat i sobretot que gaudim de l'esport, que és el que toca avui. N'hi ha moltíssima gent de fora que ve i que gaudeix i, a més, en la seva inscripció tenen una entrada al castell, amb la qual cosa això també fa que després vinguin i visiten el castell. Com ho vaig citant, 70-87, aquestes que veuen en passades edicions. I aquest suport que se té per part de la Diputació i aquest apoyo al final és fonamental per aconseguir que hagin hagut 34 edicions i per aconseguir que la cosa avance. A banda de mencionar també, com no, el club organitzador, que és el Club Atletisme de Xàtiva, que és un dels clubs veteranos de la nostra ciutat i que fa un magnífic treball per organitzar una carrera com aquesta. Compte enrere i s'acaba de donar l'eixida en aquests moments i se fort aplaudiment a estos de més de 900 participants. En esta edició d'enguany, 34... Ara sí. Simó! Que riu, José Emilio Yasser, míralo, qué máquina, ahí José Emilio. La 34 edició de la Pujada del Castell ja són molts anys i afortunadament es manté molt viva i a més és l'única cursa que està des del principi del circuit de la Diputació i l'única cursa en tota la província de València que s'ha mantingut tots els anys i la veritat és una satisfacció poder continuar en aquest ambient.
i bueno, pues l'acceptació, al ser, com hem dit, una cursa ja tradicional, pues, el treball ben fet pues, porta a que la gent vulgui vindre a Xàtiva en una carrera i en un circuit que és espectacular. La veritat és que pujar al castell, el paisatge i la ruta que fa és molt bonica. No és una cursa tan pesada i tan forta com se creu, n'hi ha un tros que és el tros de la pujada, uns 200 metres que són de dificultat, però el resto és una cursa molt possible de fer i la veritat és que contentíssims. Tinguent en compte les dificultats que n'hi ha, perquè ara últimament n'hi ha massa carreres en tota la comunitat i la veritat és que avui està la cursa del càncer en València, n'hi ha la setmana que ve la marató, però bueno, afortunadament la resposta de les dones està siguent en la línia últimament que n'hi ha i bueno, pues, la veritat és que també és d'agrair que tot el món faci el deport que li agrada i que tingui la possibilitat de vindre a la Xàtiva. A ver, Luis. Yo no. No te vi. Fenomen. I se fort aplaudiment per a ell. Amb 33 minuts. La verdad bien, como siempre, cada año. Pero bueno, ahora ya me pilla el principio de temporada y vamos, que como hace tiempo no metí carreras, ya me encanta esa carrera, aunque está un poco dura, pero bueno, y estoy contento y
y gracias a todo el público animando en todo el circuito. Porque esta desconexión ya no me permitió participar y estaba parado. Y bueno, yo sí que no voy a ganar las 8 carreras, por eso ya... Pues nada, nuestra enhorabuena. Somos un club, digamos, de que nos apoyamos, nos vamos haciendo las carreras según, digamos, nos van conveniendo la gente. Hoy Julián me ha acompañado, me ha dejado pasar el tercer puesto. Es un compañero que, bueno, que le tengo que dar todas las gracias porque también yo le he ayudado durante el circuito y la verdad es que este circuito se va a quedar muy bonito porque cuarto y quinto. Y bueno, y darle desde aquí un beso a Rafa, que era también comentarista de la Diputación, que era una gran persona y él me hizo, digamos, subir como la espuma y le estoy muy agradecido. Por lo tanto, eso, Rafa. Venga, muchas gracias. Hoy ha tocado pues que le apoyase a él y nada, es así. Y la carrera, como siempre, muy bonita, aunque tiene la subida, que es un poco dura, a ver si otro año nos cuesta menos, pero por lo demás la organización espectacular, como siempre. Es una carrera, aunque sea la última del circuito y nos pilla el calendario muy condensado, pero hay que venir y nada, dar la enhorabuena a la organización y a toda la gente que ha hecho el circuito. Muy bien, pues enhorabuena y gran circuito. Promesa, ¿no? Continúa segona categoria. Els atletes que estan entrant ara en línia de meta per baix dels 40 minuts. Anem a entrevistar a este del CACS, el grup organitzador. Com ha anat? Molt dura. I se fort aplaudiment per a Patricia i Laura segona. Muy bien. Muy bien, Patricia. Bueno, me ha ido muy bien, hemos hecho una buena carrera con Laura, que nos hemos dado pues un poquito de caña desde la salida y al final ha sido pues a tope. Y más que nada he venido aquí para intentar pues mantener mi posición, ya que he hecho las carreras justas y las últimas pues no me han salido tan bien por mi mal estado de forma que he estado. Y nada, poquito a poco recuperándome, aunque estoy con la garganta mal, con mocos, pero contenta conforme van saliendo las cosas. Sí, estic contenta. Vaig començar el circuit lesionat i les primeres carreres no les vaig a fer com volia, però bueno, conforme hem avançat el circuit, la veritat que molt bons resultats, sí. De lo qual ens alegrem nosaltres, els que som d'ací xativis, els que som socarrats. Ara entra Nazaret Asensio. Bien, muy bien, la verdad es que esta carrera me gusta muchísimo y eso también empuja mucho, pues eso, que sea más bonita de toda la gente y todo. Molt bé, la veritat és que és una carrera molt bonica, les pujades al castell són dures, però mereix la pena, la veritat. Fenomenal. He patit el que tenia que patir, he disfrutat com no s'ha disfrutat sin xàtiva en ningú lloc pujant al castell. És el segon any que la faig, he volgut superar-me, crec que ho he aconseguit, així és que objectiu complit. El circuito, bien, este año ha estado muy bien. Yo creo que mejor que otros años, sí. Está bien, está muy bien organizado y todo, o sea, para volverlo a hacer. La carrera bé, perquè ahir vaig estar tot el dia de festa, que era el dia de les quintes en Canals, i la veritat és que m'així prou bé. El que jo m'esperava, m'així de categoria. Molt bé, molt bé. Esta carrera és molt bonica, tots els anys vinc, perquè m'encanta la gent, la participació, el públic molt bonica. És el segon any que la faig i estic molt contenta, és un recorregut que està molt bé. Anime a tota la gent que vinga dels voltants a fer-la, perquè no s'oblida mai, jo espero repetir.